Gironins i gironines, avui és un dia molt especial, un dia difícil. M'havia imaginat moltes vegades com podria ser la meva arribada al club, però mai m'havia imaginat com seria el meu comiat. Avui es separen els nostres camins, prenc una decisió important en la meva carrera esportiva. Aquests 6 anys que he passat aquí són els millors anys de la meva vida. Els he viscut amb una intensitat i amb unes emocions exagerades. Soc una persona passional i que he disfrutat moltíssim vestint la samarreta del Girona, jugant a Montilivi i podent viure els millors anys de la història del club. Soc una persona que ha participat directament en els èxits del club i això em dona molta tranquil·litat i molta pau. A partir d'ara sento que és el moment de prendre una decisió important, gens fàcil per mi, que és de deixar el club. Penso que és el més bo per tothom. Un ha de saber tancar bé les etapes. Jo sento que deixo una empremta molt important aquí i una gran estima per part de tothom, dels treballadors del club, dels mateixos companys i fins i tot també a nivell social. I ara doncs, emprenc un camí que m'il·lusiona molt, que és el que necessito, noves il·lusions, nous reptes, i evidentment tindreu sempre un gironí que des de la distància estarà animant com ho ha fet sempre des de dins del camp. Us envio una abraçada molt forta a tots i espero doncs, que el Girona segueixi creixent com ho està fent aquests últims anys.